Mac o PC? Mac. Pack Adobe o alternatives? Alternatives. Tipografia favorita? Això és com triar un fill preferit, Mira, saps? mira. La Mistral. Color que sempre utilitzes? Magentós, sí. Color que mai utilitzes? No. El gris. Disseny que t'hagués encantat fer? Uf, mogollon, moltíssims. Aquella identitat de San Francisco, de l'òpera que l'havia fet Collins, que les lletres eren així, que es movien conforme a la música. Un client somiat? La penya helvètica. No sé. A vegades no és tant el client com el projecte. Un client que et va donar més mal de caps, sense dir noms. M'ha passat, clar que m'ha passat. Inspiració de matí, tarda o nit? Matí. Cafè, te o alguna cosa més rara? Aigua. Ara em faig infusions. Infusions de xai Disseny digital o imprès? digital. Amb música o en silenci mentre dissenyes? La ràdio m'encanta, però quan penso necessito estar en silenci. Per últim, un lloc ideal per treballar? A mi casa m'agrada, però... no, un coworking on jo tingui un espai propi, que no sigui tot obert. Doncs ja està. Que fàcil que veu.